en la mostra de microrelats que ha organitzat l'Escola d'Adults d'Eivissa. Podeu anar apropant tots aquí. Començaríem, qui és el primer que s'anima a començar? En què ja no tinc paciència, perquè ja no vull perdre el temps en aquelles coses que no m'agraden o que em senten malament. No vull perdre el temps ni amb l'estupidesa ni amb els crítics ignorants que es creuen posseïdors de la veritat única i que tenen la raó sobre tots els altres. Ja no perd el temps dient-li les gràcies a qui no em fa ni punyetera gràcia. I he arribat a un punt en què tinc anys i saviesa per distingir i estar a gust amb el que jo vull. Ja no tinc temps ni paciència, no tinc temps per perdre. Hawarkani, Zikorkani, Hawarkani, Kutulisba Hawarkani, Wahinamanta, Hawarkani, Chay Patapi Bacha, Chay Taripa Patapi, Chay Tukuy Patapi, Hawarkani Mana Manchachikuspa, Mana Karkaspa, Imajari Hawakta Kutichimuarpa, Kausaita Pasachispa, Hawarkani Yaychaynita, Masraganita Hukuniyaypi, Likorkani Manchachikuinita, Achikanaita, Ustaychaynita, Manakay Intuiguahtin, Putinita, Likorkani, Zuarkanita, Huastay Pachata. Kawaiyata Munarkani, Kawaiyata, Chayapi Yuyaychakuita Munarkani, Mike Actus Parlantahti, Mike Actus Yuyaychakuskahti, Kinamanta Yuyaychaynita, Harkakorkani. Mana muna kuyamantachu parlani, kuyamantachu parlani, tu kuyastawan kaita tipasta, tu kuykahta okta, parlani hakimanta, yanapaymanta, zikuymanta, yachaspa hakainipa zikuynimpi, hawana, muna payas hawana. Vaig mirar, vaig veure, vaig mirar i tornar a mirar d'una manera diferent. Vaig mirar per sobre del temps, per sobre del meu abast, gairebé per sobre de tot. Vaig mirar sense por, sense temor. Alguna cosa m'obligava a mirar fixament que traspassava l'existència. Vaig mirar els meus pensaments i remenava entre els meus sentiments. Vaig veure la meva por, el meu prec, el meu compromís, la intolerància del que m'envoltava. Vaig veure el meu patiment i vaig fer un món al marge de tot. Només volia mirar i seguir mirant. Només vaig voler centrar-me en aquest moment, quan parlava, quan entenia, m'entenia i em protegia. No només parlo d'amor, no només de compassió. Parlo d'alguna cosa més que supera tot i que ho dona tot. Parlo de confiança, de complicitat, de saber veure més enllà del que ningú veu. Mirada, mirada desitjada. Tukki bis bu mu tijjee ay gëkkam mbégte bi mu yegg si moom jéggi na dayo si la xam ne ku dul tukki du mës a xam fu dëkk neexee rafetaayam jéggi na dayo lenn rek moo ko si jaaxal mooy ku mu bàyyi si ginnaawam ndax musul woon xalaat dund sans moom bañ a gis leeraayu bëtam ak reetaanam. Quan va obrir els ulls, el plaer que va sentir va ser incommensurable. Llavors, es va adonar que qui mai no ha viatjat mai sabrà quin és el lloc ideal. La bellesa d'aquell paradís era extraordinària. Ara bé, el seu únic problema era que mai s'havia imaginat que podria viure lluny d'ella i no podia veure la brillantor dels seus ulls i sentir el seu riure. El vespre a Eivissa, tot i que ja coneixia les belleses que pot amagar, no m'ha deixat de sorprendre, des de la mateixa posta de sol que torna al cel de color lila fins a la majestuositat del drac. Es pot dir que, de qualsevol manera, hom s'enamora de cadascun dels detalls que d'ella mostra, s'enamora de la brisa del vent, s'enamora dels molins i la màgia que ens han deixat els fenicis. Es pot dir també que és una illa on la gent sempre té un somriure encantador, un somriure capaç de fer-te assolellat un dia ennuvolat. Fins i tot, al vespre és quan es pot apreciar el colorit que domina l'illa. Un colorit que dins la blancor pròpia de l'illa fa encara més única, si cal, la illa del meu cor. Una illa capaç de sorprendre al vespre quan un parell d'ulls es tornen cap a tu, a la meitat de la conversa,
devora una cervesa, mesclant en un sol color el lila del cel i el daurat de la beguda. Uns ulls que fan por per la immensitat que té la profunditat que quasi sembla la majestuositat del vedrà. I quan te'n dones compte, pots tornar a ser a la taula una altra vegada, quan la rosa, que no és rosa, es converteix en una rosa. El vespre a Eivissa et captiva i fa que dia rere dia l'únic que espero és que sigui el vespre. Hola, se titula esa guerra. Es tanca un cada dia amb so de metralletes, són expertos en olor de foc. S'atura el temps en la sang pesada i les llàgrimes intentant netejar el rastre de la mort. Le village au Casernes était livré aux femmes, aux enfants et aux vieillards. Les femmes vaquaient à leur occupation, les enfants jouaient tranquillement autour de l'arbre à palabres. Soudain, un cri d'effroi troubla la quiétude du lieu. Terrorisée, une femme allaitait les ennemis arrivent. J'étais au bord du lac. Toutes les femmes crièrent, elles savaient quel sort les attendait. Les ennemis profitaient de l'absence des hommes pour les amener en captivité, sachant qu'elles ne pouvaient pas résister face aux envahisseurs. Elles décidèrent de se mettre toutes dans une case et d'y mettre le feu. Parce que disait-elle qu'elle préférait mourir dans la dignité que d'être capturée et vendue comme des esclaves. Parmi elles se trouvait une femme enceinte qui, ne pouvant plus supporter la chaleur, donna un coup de pied à la porte et se retrouva à l'extérieur. Une d'entre elles dit, laissons-la pour qu'elle puisse raconter l'histoire à la future génération. Merci. Poblat de Cabanes Rodones. El poblat de Cabanes Rodones va quedar lliurat a les dones, als nens i als ancians. Les dones estaven fent les seves tasques, els nens estaven jugant tranquil·lament al voltant de l'arbre de la paraula. De sobte, un crit de terror pertorbà la tranquil·litat del lloc. Aterrida, una dona es quedà sense alè. Els enemics arriben! Jo era a la vora del llac. Totes les dones cridaren, sabien quina sort els esperava. Els enemics es van aprofitar de l'absència dels homes per emportar-se-les en captivitat, tot sabent que elles no podien fer front als invasors. Van decidir entrar totes a l'interior d'una de les cabanes i van calar-li foc, perquè deien que preferien morir dignament abans que ser capturades i venudes com a esclaves. Entre elles es trobava una dona embarassada que, sense poder aguantar la calor, donà un cop de peu a la porta i sortia a l'exterior. Una d'elles va dir, deixem-la per tal que ella pugui contar la seva història a les futures generacions. Eras una noche en la que iba ebrio con 3 compañeros más. Primeramente diré que maldita siguiente mañana. No tengo ni idea de cómo me acuerdo de lo que pudo pasar. Pudo ser, me lo contaron. El caso es que os contaré lo que sucedió. Estaba en una reunión importante con unos clientes de mi gabinete de abogados cuando recibí una carta que exponía que quedaría con mis fieles amigos cerca de la medianoche en la taberna, fuera del pueblo. Recogí mis cosas y me fui, fingiendo que no me encontraba en condiciones de seguir en esa reunión tan estúpida. Me puse mis mejores ropas y salí de casa con la sensación de que iba a salir ganador. Cogí mi carruaje y me acerqué a la taberna. Efectivamente estaban allí, mis amigos, tan galanes como yo. Nos pusimos a beber cerveza tan tranquilos, pero sin comerlo ni beberlo, cuando nos dimos cuenta, ya llevábamos una buena cuenta encima. Me quedé sorprendido cuando uno de ellos me dijo que había mantenido relaciones con mi mujer cuando los 3 éramos bien jóvenes y solteros. Me reí y me reí. Nos reímos todos como idiotas. Claro, estuve manteniendo una absurda conversación con el pobre hombre y misógino de mí que le decía que mi mujer era una zorra y nunca estaba en casa. Luego al otro compañero le surgió una gran idea de ir a un prostíbulo. Entramos y había mujeres hermosísimas, pero él quería la más fea de todas. No parábamos de compararle con Don Quijote con su hermosa Dulcinea, que en el fondo no era ni princesa ni hermosa. Tendríais que haber visto la cara que puso cuando se besaron. Se dio un poco de cuenta de lo que estaba haciendo y se fue a buscar a otra. Nosotros 2 seguimos bebiendo
bebiendo. Y mientras nos reíamos de él, dos bellezas se nos acercaron. Y cómo no, en un prostíbulo no las vas a apartar de tu vera. Hablamos con ellas y nos dijeron de ir a otra habitación. Obviamente aceptamos. Maldito momento en el que se me ocurrió meterle mano y descubrí que no era una mujer. Salí corriendo con los pantalones bajados, despavorido, llevándome por delante a mis compañeros con un aire de salvador. Y al llegar a la entrada del prostíbulo me llevé una bofetada de la dueña por nuestro comportamiento. Y una vez en la calle me di cuenta de que ya era hora de volver a casa, que ya había bebido demasiado. Cada dia deveu passar, asseguts sense poder fer res, amb les portes obertes esperant que entris, però ella és molt freda, distant i fins i tot esquiva. No li presta atenció, com si ni tan sols existís. Això a ell li fa pena, ja que per ella tot ho donaria, per tornar-la a sentir i donar-li sentit a la seva trista vida. Al final ell tanca la porta donant-se per vençut, sense adonar-se que mai l'havia perdut. El crim. Les gotes de suor es fumaven al seu front i caien per la seva cara. Un somriure triomfal estava dibuixat als seus llavis i agafava una arma amb la mà dreta. Al terra, el seu germà lleia d'esquena, amb els ulls ben oberts. Marc no podia apartar la mirada de la bassa de carmí i ocre en la qual es banyava el cos. La camilla blanca estava tacada de diverses gotes de sang, com un quadre de lluita. Les seves pròpies mans també estaven tacades de sang, tant seua com d'ell. No n'estaven empenedir, però havia trobat en Lluc robant el seu tresor, i un home de la mà ha de protegir el que és seu, com un concursant. De sobte, uns passos reconeixibles sonaven, pujant l'escala, i un pànic saquejà els ossos del mar. La dona pegava un crit, agut i furibund, en trobar-se els seus dos fills bessons, xops de ioda, un tirat a terra i l'altre amb un diari enrotllat a la mà, les joies a l'altre i la sala de llocs tota cap per avall. كان خيمي فتى رائع في الحياة، لم يعرف أبدا ماذا يعني، دائما يترك نفسه يأخذ الريح الذي يحرك البوصلة. يوما توقف الريح تموت، شعر خيمي نفسه فارغ، لا شيء يحركه. في لحظة ترك البوصلة وحاول أن يتبع غريبته. قاف بتغيير الاتجاه. خيمي لم يعد فتى ضائع، لم يكن أبدا، كان مجردا فتى انحرف عن مساره، انحرف بواسطة الريح الذي كان يحرك البوصلة. Jaume era un noi perdut en la vida, no sabia mai què fer. Sempre es deixava endur pel vent que movia la seva brúixola. Un dia aquest vent va deixar de bufar. En Jaume es va sentir buit, res no el movia. En un moment va deixar la brúixola i va provar de seguir el seu instint, canviar de direcció. En Jaume era un noi perdut, mai no ho va ser. Només era un noi desviat del seu camí, pel vent que movia la seva brúixola.